Valentina, sexta primera, com podeu veure aquest llibre s'intitula Els músics de Brandon. I com podeu veure es tracta de molts animals, del cavall, de la gallina, del porc, de les vaques, del llop, i aquí hi ha molts més. Si us recomano que us llegiu aquest llibre, si voleu, si voleu saber com acaba, llegiu-lo. Hola, Noa. Soc de primera. I aquest conte el diu què li passa a la profe. Com veieu, hi ha molts personatges que la senyoreta està enamorada i una nena, i si ho voleu us recomano aquest llibre per si ho voleu llegir. El meu dia i és de la classe de Heidi. Sí, aquest, com va llevar aquesta nena, va corrent per la per el passadís. Perquè es diu la por del passadís. I si voleu veure com acaba, avui a la... Em dic que ja no soc de la classe de primer. Aquest llibre... Aquesta revista es tracta de molts animals i molts cotxes i robots. I us recomano aquest llibre, i si voleu saber com acaba, agafeu-lo, aneu a la biblioteca i llegiu-lo. Aquest llibre i molts més. Aquest llibre, molt més, estan a la biblioteca. Llegiu-lo!